creiem que és necessari que sigui entrat per urgència i en tot cas... La candidatura d'Unitat Popular volia entrar per urgència una moció en contra de les retallades del servei de bus nocturn al Vallès Oriental que afectaria a Cardedeu. La proposta, però, va rebre uns insuficients 7 vots a favor que no van superar les 8 abstencions del nou equip de govern, Convergència i Unió, el Partit Popular i Gent pel Canvi. Entre d'altres punts, es va aprovar amb 13 vots a favor l'abstenció d'Iniciativa i el vot en contra de la CUP l'acord d'anomenament de Calamanda Vila com a representant de l'Ajuntament de Cardedeu a l'agrupació de municipis amb transport urbà. Seguidament es van modificar alguns preus públics concrets. Les activitats esportives per a la gent gran passa de ser de 6 euros mensuals a 7,25. Les pistes dels centres escolars passen a tenir un cost d'utilització de 25 euros i les exposicions al casal de la gent gran tindran un cost de 276 euros a la setmana. Tot i destacar que la portada a ple arribava tard, es va aprovar per unanimitat la validació de l'acord d'aprovació del conveni entre l'Administració de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament per al sosteniment del funcionament de centres educatius de primer cicle d'educació infantil. En el darrer punt, abans del torn de precs i preguntes, es va aprovar reduir la longitud dels carrers considerats eixos comercials. Per exemple, suprimés com a eix comercial la cruïlla de Verge del Pilar amb Rei en Jaume o el tram entre Àngel Guimerà i Bellsolar del carrer Llinàs. Montserrat Cots del Partit Socialista va exigir respostes a l'equip de govern respecte a les seves preguntes i interpel·lacions registrades 48 hores abans del ple, tal com exigeix el ROM. Totes elles fan referència a la contractació de l'auxiliar administrativa per al Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu. Un moment, sisplau. Nosaltres vam presentar una pregunta per escrit amb 48 hores d'antelació i entenem que segons el ROM s'ha de contestar en el ple. Quina pregunta es refereix? Bueno, ja... Quina pregunta es refereix? Calamanda Vila, però, no va contestar cap de les preguntes que se li exigien. Doncs mira, farà cosa d'un mes i pocs dies més. De fet, que vam començar doncs, converses amb Convergència i Unió i amb el Partit Popular, i hem fet doncs, bueno, unes quantes reunions durant tot aquest mes i una setmana. És un pacte entre tres forces que tenen ganes de treballar per aquest municipi, per la nostra vila, pel progrés, per incrementar llocs de feina, pel benestar de tots plegats. Pacte per la governabilitat, pacte per treballar i tirar endavant projectes per la vila de Cardedeu. No hi ha res més a dir. Home, doncs en primer lloc una satisfacció molt gran perquè és el primer cop que tindrem l'oportunitat de posar en funcionament una part del nostre programa. Fins ara no havíem tingut l'ocasió. És cert que hem estat representats a l'Ajuntament durant 16 anys, i a més els mesos que portem d'aquest mandat, però clar, és una enorme satisfacció doncs, poder posar-ho en pràctica, encara que sigui en una part petita, perquè evidentment el govern no el formem sols, són tres forces. És qüestió de potenciar, perquè ja s'està treballant, és qüestió d'incidir més doncs, sobretot en el que sempre hem incidit nosaltres, en potenciar el municipi a nivell econòmic. Tindrem ocasió de fer-ho, tindrem ocasió també de posar en pràctica la política d'austeritat de la que som partidaris i finalment doncs, amb la tercera àrea que s'ocuparà podrem donar protecció social a aquells que ho necessiten en aquests moments, que ens sembla també fonamental. Les carteres que ens les han repartit, les regidories, en concret jo parlaré de la meva, que és la regidoria que portaré, la de serveis socials i gent gran. Per mi és una regidoria que em fa molta il·lusió. Doncs jo sempre he portat temes socials a nivell polític i també a nivell de voluntariat. La Ingrid portarà comerç, si ho dic, comerç i turisme juntament amb el patronat del museu. I el Jaume portarà tot el tema d'eficiència energètica i edificis municipals, que té molta feina a fer.